Bon dia a tots i a totes, us hem convocat, que també m'acompanya Juan Carlos, el regidor Jerez, que és el responsable de serveis centrals i també president de Pulsa, per compartir amb vosaltres la mateixa bona notícia que vam compartir amb la Junta de Portaveus, i és que l'oficina antifrau ha arxivat el cas de l'edifici del Regne. Per fer una mica de memòria, recordeu que és un edifici construït entre els anys 2007 i 2010, per tant, ara fa dos mandats, que és un tema del qual se n'ha parlat molt, va haver una comissió d'investigació en aquest ajuntament, i ara tenim aquesta última notícia. En l'arxivament del cas és important destacar que l'oficina antifrau, en aquesta bona notícia, destaca o ratifica el que va dir el jutge, i és que la via penal no es dona, i que per tant queda exclosa aquesta possibilitat. L'oficina antifrau també explica algunes qüestions més. La primera és que no aprecia que hi ha hagut una destinació regular dels fons públics, que no hi ha hagut aprofitaments irregulars, que no hi ha hagut conflicte d'interessos, que no hi ha hagut activitats il·legals contràries a l'interès general i que tampoc s'ha donat cap malversació ni res que se l'assembli. En últim, per altra banda, recordar-vos, si seguim aquest esquema de coses, en primer lloc, no hi ha la via penal que era exclosa, no hi ha hagut malversació ni interès ni conflicte d'interessos, i en tercer lloc, recordar-vos que tant l'Ajuntament com Pulsa van impulsar una acció per la via civil per reclamar 1,7 milions d'euros a dues empreses, la direcció de l'OA del projecte, GPO, i també la constructora Fomento de Construcciones y Contratas, com us deia, per un valor d'1,7 milions d'euros, i que aquesta demanda per la via civil segueix al seu curs. En quin punt està aquesta demanda? I no sé si l'arxivament de la causa pot ser un entrebanc per poder recuperar els diners. L'arxivament de la causa no contradiu la presentació. El que reforça és que aquest era efectivament el camí que s'havia de seguir. Com us he dit, queda exclosa la via penal i diu que la manera de reclamar, o indica que la manera de reclamar és la que hem seguit, i per tant no hi ha contradicció entre aquest camí que hem seguit i el que no afecta aquesta reclamació. La demanda està interposada i de moment no tenim... Està acceptada tant, que segueix el seu curs. Des de la Comissió d'Investigació del Regne, una mica se sap quina és el seu punt de vista? Es va acabar la seva tasca. Els primers amb els quals vam compartir aquesta notícia va ser, com he dit al començament, amb la Junta de Portaveus. Per tant, els portaveus són coneixedors. El regidor Jerez va explicar exactament què significa aquesta carta que hem rebut de l'oficina antifrau, que ve a dir que després de, quan es va tancar la Comissió Informativa Especial, es van enviar les seves conclusions a l'oficina antifrau, i a partir d'aquestes conclusions el que diu és, un, arxivar la causa, dos, queda exclosa la via penal, tres, no s'aprecia aquest conflicte d'interessos ni malversació de fons públics, i quart, com a resposta abans a la pregunta del senyor Puyolà, el camí civil, la demanda civil és el camí a seguir. Per tant, el que s'arxiva, en certa manera, és la possible responsabilitat política que hi hagués en aquests sobrecostos, però no els sobrecostos en si, que estem continuant reclamant, seria això. Exactament. El que diu és que les responsabilitats polítiques queden tancades, que després de les conclusions de la Comissió d'Investigació aquest camí queda definitivament tancat, i que el que falta és reclamar aquests drets. Més enllà de la reclamació dels diners, quan quedarà superat aquest dèficit que ha deixat el temps de la ciutat? No t'entens la pregunta, perdona. Perquè és enllà de si us donen la raó a nivell de la demanda civil, que podeu recuperar quan quedarà superat aquest dèficit que ha deixat la ciutat del Regne. Aquest any es paga la factura de l'edifici del Regne. És a dir, que el preu del Regne s'acaba de pagar, el cost de pagar s'acaba aquest any, 2019, aquest proper any 2019. Quin import és el... Pràcticament la darrera factura no arriba a 2.800.000, una cosa així. Hi ha una nota de premsa? Sí, tenia una antiga de les anualitats, però no hi ha hagut un canvi. Hi havia unes anualitats des de fa
4 o 5 anys. La manualitat és 2019, no? Sí, sí, és l'última. No han modificat, vull dir, les anualitats que es van aprovar fa 4 o 5 anys de... El 2012, si no m'equivoco. El 2012 es va pactar en Fomento els pagaments. Vale, i no s'han modificat, vull dir, s'han anat pagant els que tocaven i el 2019 s'ha volgut. I aquest any em sembla que és una mica menor que els anys anteriors, perquè era el resta. Era aproximadament 3 milions d'euros per any i el 2019 s'acaba de pagar. Això va ser un acord de l'alcalde Moda. Sí, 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 s